Hola, bona vesprada. Enguany anem a començar aprenent la nadala gatatumba. Primer de tot, recordem la posició de la flauta i el cos. Estem asseguts o drets, l'esquena recta. La inclinació de la flauta és de 45 graus, no podem tindre-la ni aixina ni aixina. Els braços tampoc tenen que estar aixina ni apegats al cos, relaxats. La mà esquerra és la que va dalt i tapem el forat de darrere i primer de tot us vaig ensenyar les posicions d'aquesta cançó, que serien re, mi, fa, sol, la, si, do i el re agut que és destapat el forat de darrere. ¿Vale? Torne a fer. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Així és com sonen. Bé, ara comencem la cançó. Gatatumba seria sol, fa, mi, sol, fa, mi. I ara sol, fa, mi, re, mi, fa, re. Repetís. Sol, fa, mi, re, mi, fa, re. Ara adjunta els dos fragments. Seria sol, fa, mi, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, fa, re. I sonaria així. I continuem. La, sol, fa, la, sol, fa. I ara, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi. I ara ajuntem els dos. La, sol, fa, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi. ¿Vale? Ara el primer i el segon. Bueno, vaig a tocar primer una altra vegada. Vale, des del principi. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, fa, re. La, sol, fa, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi. Ara toque 1 i 2. I ara la segona part, que és com el principi, comença com el principi, que seria sol, fa, mi, sol, fa, mi. I ara canvia un poquet.
sol, fa, mi, fa, sol, la. Repito, sol, fa, mi, fa, sol, la. Y ahora, el final. La, sol, fa, sol, fa, mi. Repito. La, sol, fa, sol, fa, mi. Repito. Y acaba. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Torne. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Y repito. Y ahora toda la part segona, que sería sol, fa, mi, sol, fa, mi, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, si, do. La segona part sencera. Molt bé, i ara tota la cançó, des del principi al final, a espatllet. 1 i 2. Vale, perfecte. Ara després vos ficaré la música amb l'acompanyament. Espero que pugueu estudiar superbé en estos vídeos. Mi, fa, sol, la, si, do.